Translaboral neix amb la idea de, amb la primera idea de ser un encontre d'ocupació i intermediació laboral amb les persones trans i neix de la mà de dues entitats a Sabadell, d'una entitat i una cooperativa, que és Actua Vallès, amb el projecte Cal Enredos, de temes de sensibilització amb temes LGTBI, i l'Ateneu Cooperatiu del Vallès, el Taller Cooperatiu. La primera idea és treballar en un encontre, un dia puntual, que sigui que aglutini per una part en administració pública, per l'altra part entitat i empresa, i per l'altra part a col·lectius trans. Perquè les demandes de persones trans apareixen com en tot moment i cal donar una resposta. Des del SOC s'està treballant per mirar de donar facilitats a poder relacionar aquestes persones trans amb ofertes de feina, però el que volem és que hi hagi una resposta concreta, buscar quin tipus de llei ens podem beneficiar. És posar sobre la taula tres eixos en un primer moment, que és treballar amb temes d'incidència política purament, i per això el treball intercooperatiu entre col·lectius trans, entitats i administracions, amb el tema de possibles dissenys de polítiques públiques i possible incidència o amplificació d'aquesta cocreació de polítiques públiques que podem tenir amb disseny de polítiques laborals, etc. L'altra part, i que consideràvem una de les més importants, malgrat no és la que ha donat més resultats, però tant de bo en doni amb les següents edicions, era el tema d'aconseguir contractació directa o indirecta a través de la translaboral, aconseguir forces ofertes laborals amb criteris transpositius per part d'entitats, empreses o associacions empresarials, i poder, doncs, oferir i donar respostes a temes de contractació amb persones trans, que és un dels grans problemes, m'atreviria a dir, que està tenint el col·lectiu, un dels principals. I l'altre era treballar tot això des de l'economia social i solidària i en coordinació també amb els col·lectius trans. Si es pogués mirar bé què ha representat per a la persona reconeixes com a trans, s'adonaria que ha hagut de vèncer totes unes barreres, el que s'anomena la resiliència, valorar quines dificultats es pot trobar, que poden ser molt complexes, però que ha sabut vèncer-les buscant l'empatia en un entorn en què no s'espera que aparegui aquella persona. Ens hem hagut de reinventar, buscar quines són les nostres parts més positives que hem hagut de mantenir amagades adoptant un paper que no ens correspon, el que jo sempre he anomenat estar disfressada d'home. Una de les idees d'aquí en endavant és treballar durant l'any per una de les coses que no es va aconseguir amb total garantia l'any passat i l'altre, va ser aconseguir un bon gruix d'empreses que posin sobre la taula criteris transpositius. Per què? Perquè les empreses donaven el seu vistiplau als serveis d'intermediació, perquè els serveis portessin les ofertes, però com que no hi havia ningú de direcció ni de recursos humans implicat directament a la translaboral de les empreses, llavors el seguiment d'aquestes contractacions no ha sigut gaire viable. El que volem aconseguir, havent-nos ajuntat, per una banda amb col·lectius trans i per l'altra amb entitats del tercer sector, dedicades a la intermediació laboral, una de les coses precisament que volem obtenir és poder fer una bona prospecció d'empreses de confiança que es formin conjuntament en una jornada sobre incorporació dels drets LGTBI a l'empresa. Llavors, amb aquestes empreses anirem a buscar com una espècie de declaració de compromís d'incorporació de bones pràctiques i un compromís d'oferir en la translaboral del novembre vinent d'oferir contractacions i intentar lligar una espècie de marketplace, que és ajuntar prèviament amb currículums sobre la taula i amb empreses, citar prèviament amb entrevistes express de 15 minuts a persones, lligar-les i llavors que així també les persones se'n vagin, almenys havent fet el contacte amb l'empresa, que no va ser possible en edicions anteriors. En el moment en què aquesta barrera queda trencada, en què l'interior i l'exterior queden en comunió, són molt més productives. Jo em noto que des de que em represento a mi mateixa, sóc més creativa, més productiva i treballo amb molta més comoditat.